He nascut aquí a Andorra, de pares espanyols, però he nascut aquí a Andorra. A veure, jo vaig estudiar aquí, a Sant Armengol, als Salesians. Després vaig anar a fer fusteria a Sarrià, als Salesians de Sarrià. Vaig fer uns anys de fuster aquí a Andorra. I després, bueno, durant les vacances de fer de fuster, feia de monitor, faig de monitor de temps lliure a les colònies d'Aina. Sí, a veure, la connexió que hi ha amb tot això, la connexió menys, bueno, lo de fuster per Sant Josep, no ho sé si és la connexió, és el fet de que sóc cristià i les colònies d'Aina amb el mossèn parlem d'això, de que tot té l'església, no? Llavors, les colònies són unes colònies populars, no? Que són d'aquí d'Andorra, i tot va relacionat. Jo venia a fer de voluntari aquí mentre treballava a les colònies. Tot és un moviment d'església. Som tres persones de dintre de la casa que estem aquí treballant, no? La Teresa, que és la noia que ho vist que pujava d'això. La Marta, que és la treballadora social i ara és la responsable, no?, del Banc d'Aliments. I jo que, doncs, suposo que per el fet de que conec a la gent o tinc un tracte així una mica afable i coses d'aquestes, doncs, faig una mica de porteador, no? Les coses que són molt pesades que elles no poden fer, no?, pujar caixes o remenar caixes, doncs les faig jo. I entre tots fem un equip. Això funciona perquè hi ha persones que estan necessitades, no? Llavors, Càritas sempre ha ajudat en això. Vull dir, el que ara és el Banc d'Aliments ja existia abans, el que passa que abans era amb vales. Els donàvem un vale a les famílies, podien anar a l'escala a comprar amb aquell vale. Sabien que hi havia uns certs productes que no els podien comprar, tipus alcohol o tabac o coses d'aquestes, no? I allò se'ls donava cada mes. Llavors, el govern, per una història de reciclatge i històries així, ens va suggerir de que si podríem fer un treball de recuperar el menjar que està a punt de caducar dels supermercats, no? I a nosaltres ens va semblar una bona idea, no? Però llavors vam descobrir, no va haver-hi un conveni molt gran amb els supermercats, només amb tres, i és perfecte, vull dir, els tres es porten genial amb nosaltres. Els vols nomenar? Sí, és Sant Eloi, River i l'Escale. Vull dir, tant els nois que ens porten, tothom es converteix en voluntari aquí, en certa manera, no? I llavors vam veure que hi havia també una necessitat de la ciutadania d'ajudar, no? I aquest ha sigut el motiu de que la cosa anés cap a més. La necessitat de la gent per menjar, bàsic. La necessitat de la gent per ajudar en una cosa bàsica, que és el menjar. Llavors, l'altra pota és el voluntariat. Això sense voluntaris no funciona. Vull dir, podem tindre bona voluntat, podem tindre d'això, però si no hi ha els voluntaris, si no hi ha aquelles persones que venen a donar un cop de mà per fer les caixes, per tot això, penso que no funciona. I aquí podria entrar tota una sèrie de gent, per exemple, els treballadors dels supermercats, no?, es converteixen en voluntaris, perquè aquí ho descarreguen d'una manera diferent que ho descarregarien a un bar o a un restaurant o a un qualsevol lloc. Si els dius que s'esperin una mica perquè tenim que comptar-ho, qualsevol cosa, s'esperen. Els veus suar, però els veus suar participant. Per exemple, la premsa es converteix també en uns voluntaris. Si no sortíssim a la premsa, si la gent no s'interessés per això, doncs, bueno, doncs es quedaria amb els quatre que som. Per tant, els periodistes, tothom, no?, la tele, tothom es converteix en voluntari del Banc d'Aliments. Aquesta seria la tercera pota. I la potser la menys important, o la més important, segons on vulgui, però jo penso que és la menys, és que algú ho tenia que fer. Sí, bueno, en principi jo estic a baix al Rober.
Em dedico a la roba, no? Després també em dedico als mobles, anar a recollir mobles i tingué un magatzem on també es pot comprar a preus simbòlics i també hi ha la part de donació. La part de donació sempre és la més important. O sigui, si les coses millors sempre són per donar. I l'altre, per exemple, ara els electrodomèstics costen molt de trobar. Doncs pues no venim cap electrodomèstic, perquè primer els han de guardar per si surt alguna família que els necessite, perquè se li dongui. M'entens el que et vull dir? Sí. Aquesta és la filosofia. Primer la donació que la venda. I la venda és amb un preu simbòlic, com t'he explicat abans, per dignificar a la gent. Amb els diners dels benefactors nosaltres fem comandes per al menjar. Amb la Fundació Crèdit Andorrà també ens passa el mateix. És a dir, per exemple, ara mateix ens estan subministrant tot el que és higiene, no? I dius, ostres, higiene, pues no deu de ser gaire. Pues és un pastorro de cuidado, vull dir, amb el sentit de que cada mes nosaltres repartim gel, xampú, pasta de dents, lejía, per rentar plats, per rentar el terra, paper de vàter, no? I tot això ens ho proporciona pues, el que tenen estipulat a dintre de la Fundació Crèdit Andorrà. Llavors, això a una família li fa un bon... Perquè, en el fons, no cobrim tot el que d'això, però si li salvem de tindre que pagar tot això que és bàsic, els cèntims que tenen els poden fer per pagar les coses que nosaltres no podem ajudar, per exemple, el lloguer, o la llum, o coses que, si no ho paga, pues el trauran de casa o li tancaran la llum o d'això. El dimarts, avui al dematí, han entrat les coses i totes aquestes caixes estaven buides, no? I llavors venen tot de voluntaris, cadascú agafa el full i va omplint la caixa amb les seves coses corresponents, amb les característiques corresponents, si un és celíac, si hi ha un avi i no pot menjar d'això, si aquell no pot beure les coses amb sucre, si... Les característiques molt personals de la família. I mentrestant, hi ha altres voluntaris que pugen el material que ens van subministrant als supermercats. I demà dimecres, durant tot el dia, matí i tarda, aniran venint les famílies, cadascuna té una hora, perquè no s'acumuli molta gent a baix i es tinguin que esperar molta estona, no? I perquè és un lloc difícil d'aparcar. Llavors, si saps l'hora, vas aquí al pàrquing, tens mitja hora d'això, els hi permet omplir, xerrar una miqueta amb nosaltres i anar al pàrquing no els hi costa res, m'entens? Que si s'haguessin d'esperar a baix, pues potser passaria de la mitja hora, m'entens? La Teresa, en principi, és secretària dalt, a mitja jornada, i un dia, i el dimarts és l'encarregada de fer la recepció de tots els aliments. Perquè s'han de mirar les dates de caducitat, s'ha de mirar d'on han vingut, s'ha de veure que tot estigui en ordre. Ella fa la recepció de tots els aliments i coordina una mica els voluntaris que estan aquí, que aquest dematí sembla que n'hi havien 5, omplint caixes. A veure, en tenim i quasi bé sempre corresponen una mica a la del País Veí, Espanya, més o menys. Devem d'estar sobre un 20% de... 20%. Sí. A baix està un 24, un 25. Aquí està un 20%. És possible que hi hagi gent de fora, però que fa temps que està aquí. M'entens? S'han quedat sense feina fa temps. S'han quedat sense feina i bueno, és difícil trobar feina, no? Però en busquen. A veure, hi ha un perfil de persona jove que pot estar bé a la construcció i d'això. Molt... Jo diria que també hi ha monoparental. Monoparental tant home com a dona. Vull dir, no és indiferent. Vull dir, no, vull dir, hi ha vegades que són els homes els que venen, doncs perquè la seva parella sí que té feina,
encara que estiguin separats, però ell està passant un moment en què no d'això, i li toquen als nens cada una setmana sí, una setmana no. Pues, això és independent d'home o dona, vull dir que ja tenim dels dos perfils. Abans eren pobres, i ara passa el mateix, eren pobres, hi havia una franja de fràgils, no? Que en qualsevol moment en què algú perdés la feina o d'això, doncs passava a ser pobre, no? Però hi havia feina. Ara, aquells fràgils han passat a ser pobres. Però què vol dir? Que han desaparegut els fràgils? No, que els fràgils han corregut una mica cap a dalt. M'entens? Aquells que abans ho tenien una mica bé, no? Doncs n'hi ha molts que s'han incorporat als fràgils, no? I potser el pitjor potser és que els pobres, així com han augmentat una mica perquè s'han afegit aquests fràgils, els pobres tenen molts problemes. M'entens? Abans et podia vindre una família amb 3 o 4 problemes i tu en podies solventar 2, el govern en podia solventar un altre i l'altre el mig trampejàvem, no? Fins i tot la societat civil podia ser que fos el veí, l'amic, el company, el d'això. Ara que ha passat, no? Que tot això s'ha transformat una mica. I llavors estem una mica amb aquest moment en què la gent té més problemes, podem continuar solucionant-li uns quants, però els en queden molts més per solucionar. Per exemple, família que no tenen feina o que només en treballa un, però que a més té 2 adolescents a casa, o té un avi, no? I necessiten que algú els doni un petó. A part de coses, un petó. Aviam, igual que la fundació i els benefactors, és una tranquil·litat, una tranquil·litat. Primer, perquè ens ofereixen ja, de partida, al subministrar-nos una part important de lo que necessitem per repartir a les famílies. En aquest cas, t'he dit, la higiene, però a vegades ens truquen perquè tenen una oferta d'algú, d'algun aliment, i ells fan la gestió. I el que passa, per exemple, amb la fundació, passa que dius, bueno, tinc això resolt, però si tinc alguna cosa extraordinari, també puc trucar-hi, perquè coneixes a les persones. No és un ente ni una entitat així, una mica, no? Truques a la Xesca o truques a Joan o ara no me'n recordo el nom de la Joel. De la Joel, no? I com que són 3 o 4 persones, qualsevol dels 3 et fa el d'allò, és a dir, és que, per exemple, em falta llet i per la setmana que ve no en tinc. Pues saps que hi ha algú a darrere que respondrà, no? I això dona una certa tranquil·litat. Per tant, Càritas som tots. Càritas és la persona que porta un paquet de sucre o és aquell que en porta 50 de paquets, no? Llavors, que ells entenguin que no som nosaltres, que no és Càritas el que li està donant. Que nosaltres fem el treball, i hi ha un treball aquí darrere, hi ha molta feina, però que vull dir que en realitat és el poble d'Andorra, no? Els ciutadans, no els andorrans, sinó els ciutadans d'Andorra, els que els estan proporcionant aquesta ajuda. M'entens? Aquesta és una mica la d'això. Llavors, el que nosaltres intentem és donar esperança, de dir, això ens en sortirem. I a vegades passa això, no? Que el dia que troben feina, et venen i t'abracen i et donen un petó i et diuen, escolta, la setmana que ve ja no cal que vingui perquè ja he trobat feina i tal i qual. I nosaltres els hi hem de parar una mica els peus i dir-los, escolta, esperem a final de mes, quan cobris, no? Vull dir, perquè clar, sí que has trobat feina, però cobraràs a final de mes i durant aquest mes tindràs que menjar. Però estan tan emocionats de dir, ja no necessitaré, ja potser seré dels que vindran a portar coses,
que la primera setmana que troben feina ja et venen amb aquest esperit.